podrien estar de vacances, podrien estar a la platja, a la muntanya o simplement tirats al sofà. I són 24 hores. És una manera de viure diferent quan estàs a la ciutat, que cadascú viu amb la seva família, que no tens aquestes sensacions en viure en un munt d'estranys. Les relacions humanes d'un grup de 17 persones que es relacionen dia i nit, doncs vulguis que no, hi ha de tot, també, clar. Doncs com és normal, doncs a vegades pues, coexistir també és difícil. Moltes vegades és molt satisfactori, la majoria de vegades és molt satisfactori, i puntualment, com és normal, pues, també té les seves situacions complicades. És obvi que la convivència, el roce, aquell mes tothom ho viu de manera molt intensa. Jo sempre dic que el millor lloc on lligar és en una excavació. Que tu has de pensar dues vegades abans de venir aquí per la duresa del jaciment i per la duresa de les tasques. Llavors a aquesta gent també se li ha de valorar l'esforç que fan a nivell personal i des del punt de vista físic de moure terra i pedres, però també de la calor, de la xafogor. La primera setmana hemos estado picando solo a base de pico, por lo menos en mi grupo, en mi zona, pero bueno, se va acostumbrando el cuerpo y ya al cuarto o quinto día ya estamos más o menos bien. Jo crec que dura, que aguanta. Home, a veure, a mi no m'ha tocat, jo estava asseguda, vull dir. A mi no m'ha tocat el pic, perquè els meus companys que estaven a pic ha sigut molt dur. O sigui, pobrets, han treballat molt i molt dur. No és pinta i colorea, però com s'agrada el treball, doncs tampoc estem patint. No? Pensava en quin impulso que... Ens hem fet vells aquí, eh? Vull dir, jo porto, vaig començar amb 25, en tinc 40, vull dir que aquí ha passat de tot. En un principi tu proves, t'agrada, t'interessa, ho formes per de tu. Comences a plantejar-te que potser estaràs 20 anys aquí o 30 anys per excavar-ho tot i sobretot l'intríngulis, no? El que acabarà sortint, el... Sí, suposo que el que més tira és... Què serà al final? Sí, a vegades és un fill de matrícula d'honor i a vegades és un fill tonto. Depèn de... Hi ha dies que el voldries matar perquè et posa moltes dificultats i no l'entens i... Hi ha dies que et donen moltes alegries, molt grans, a més, moltes satisfaccions. Llavors, sempre vas jugant amb, amb aquests contrapesos, no?, de sensacions. Quan jo moltes vegades ho dic, que és com el teu fill, perquè l'has vist néixer i l'has vist créixer, comença a formar part de tu. Doncs clar, t'atira molt el que encara no sabem. Sí, com ha sigut un poc complicada la extracció. I clar, sí, quan ja la teníem fora, era com nostra. Tina la que sacó, la que la descubrió y entre todos pues la fuimos sacando y ¿cómo está? ¿Cómo está? Y la intriga de cómo salía. Produïm coneixement ex novo a partir de com llegim les pedres, com llegim les argiles, com llegim la ceràmica, com ho llegim tot i ho interpretem, no? Molt bé, i estem molt ficats amb el nostre món i amb la nostra tasca de difusió, de producció de coneixement nou i de difusió d'aquest coneixement nou. Tractant-se d'un jaciment universitari, doncs, integrat dintre del projecte de recerca, ens dediquem també, a part de produir coneixement, a formar les futures generacions d'arqueòlegs que ens han de succeir i s'estan formant aquí.